acabaràs per parlar, saps? He doblegat a més resistents que tu. Sóc innocent, li juro. Sí, clar, el que diuen tots. Vinga, un altre cop. Nom, cognom, edat, professió. Marina Franco de las Rivas, 20 anys, infermera. I on estaves, Franco de las Rivas, el dimecres a la nit a vora de les 12? Al llit, dormint. Sola? No. Amb la meva nòvia. I naturalment em diràs que ella també estava dormint, no? Doncs sí, a les 12. Hem de treballar a les 2. I matinem molt. Com a mínim podries tenir una mica més d'imaginació, no? No tinc res més a dir. Ja, doncs de totes maneres m'ho acabaràs dient! Dir-li què? No tinc res més a dir. Acabo de dir-li. No et passis amb mi. Déjame. Seu! Què vols? Que t'inculpi també per desacató a la policia? Molt bé. Què estava dient? Ah, sí. A on estaves el dimarts a la nit? No havies dit dimecres? Bueno, dimarts, dimecres, què més dona? A on estaves? La veritat és que no me'n recordo. Com que no ho recordes? M'acabes de dir que estaves al llit, fent-ho amb la teva nòvia. No. Això era el dimecres. Zorra! Moviràs o no? M'he destrossat la mà. A veure, sóc infermera, no te'n recordes? Està bé, no hi ha fractura. Llavors, per què em fa tant de mal? Has trencat el mirall. Quin cunyàs aquests entrenaments. A més, estic farta de fer d'acusada. Doncs la pròxima vegada faràs tu de policia. A veure si és més divertit, això. Tu? Fas d'acusat? Vale. Bueno, què? Espera una mica, joder, que m'estic concentrant. Va, on estaves el dimecres a la nit, això de les 12? Doncs dimecres a les 12. Estava atracant el súper del meu barri. No val, no m'ho has de dir tan aviat. Mira, són les 8. S'ha acabat, no? Bueno... A més, he de tornar d'hora a casa, que la meva nòvia em porta al teatre avui. I dimecres a la nit, això de les 12, què feies en realitat? Estava al llit, com t'he dit. Amb la teva nòvia? No. Amb la teva tonta.